Un cos nou! Feia molt de temps que no entrava en un cos nou! Central, em sentiu? Atenció, Central, sóc el número 008. Al final he aconseguit entrar en un cos humà. En aquests planetes i asteroides hi ha un munt d'humans escampats. Espero ordres. Ben fet, 009. Tanca'ls a un vagó segur com els altres. A partir d'avui ens caldran molts cossos d'humans. A la flota principal ens esperen 8.000 milions dels nostres per ocupar tots aquests cossos. I aviat arribarà el gran emperador per conquerir definitivament la nova galàxia.